Avui m'he deixat enredar, perquè m'ha fet fer de tot. Avi salta per aquí, avi salta per allà, amunt, avall, de tot, de tot. Pocs dies fem coses amb els companys de feina, a part de treballar. La intenció és fer-ho molt més sovint. És tan divertit que voldria repetir una altra vegada les coses.